Ora anem a fer l'explicació de les respostes a les activitats de l'examen de 2014 de la Pau de Valencià, des del text que comença quasi amb la clau al pany. El text és aquest, però recorde que el podeu veure en el PDF molt més tranquil·lament, així que passem directament a resoldre les preguntes que se'ns han plantejat. En primer lloc, les de la primera part de comprensió del text, el tema i les parts bàsiques. Aquestes són dues propostes que es poden fer al tema del text. Bé que és la confessió d'una infidelitat o que el tema del text és la fi d'un amor i el començament d'un altre. N'hi ha d'altres possibilitats, no significa que aquestes siguin les úniques i perfectes. Quant a les parts, caldria fer-ho de forma redactada, però per tal que siga més visual, ho he especificat així. La primera part, de la línia 1 a la 9, en què Sara no s'atreveix a entrar a casa per mala consciència i decideix escriure una carta a Sergi. La segona part, entre les línies 10 i 19, en què es reprodueix la carta que ha escrit a Sergi, i la tercera part, entre la 20 i la 23, en què tanca la carta i entra en un estat d'abatiment. En el resum, el que hem de fer és unir les idees principals per tal de sintetitzar el text original. Aquesta és la meva proposta, però per descomptat n'hi haurà d'altres que també siguin correctes. Diu així: Sara decideix no quedar-se a casa amb Sergi i se'n va amb la decisió d'escriure-li una carta en què li ho expliqui tot. Per això, compra el necessari i s'asseu a una cafeteria de forma aïllada per a redactar-la. En la carta reconeix la seva vergonya i com sap que està ferint-lo. Després, li revela la seva recent relació amb un home major i els seus sentiments al respecte. En acabar-la, s'estableix la diferència entre la claror del dia i la foscor del seu estat d'ànim. Si passem a la pregunta de la tipologia textual, veiem que és un text narratiu, però que també té certes seqüències descriptives. De fet, aquesta és una de les característiques dels textos narratius, que també incorporen descripcions o seqüències dialogades. Passem a llegir la proposta de solució. És narratiu perquè explica uns fets que van passant a Sara. Arriba a casa, no entra, passa per una papereria, és a dir, tota una relació d'accions que en aquest cas estan expressades en verbs que van en present. Encara que no siga passat, també designen aquestes accions que se succeeixen, que el relat va avançant. Per un altre costat, la inclusió del gènere epistolar, la reproducció de la carta, dona més informació sobre els motius d'aquest comportament. Si passem a la descripció de l'estat d'ànim de Sara, veiem que aquesta és la descripció que s'incorpora en el text narratiu. Ara, els verbs o predicats que formen no indiquen accions sinó estats. Té consciència que, no li agrada gens, se sent en falta i alguns altres exemples. Aquest estat d'ànim també es posa de manifest quan utilitza un estil directe en la reproducció de la carta, on a més descriu com és l'home de qui s'ha enamorat. En aquest cas, recorre sovint a construccions copulatives, també característiques de la descripció. Per tant, d'esta forma, hem identificat quines són les dues tipologies que podem trobar al text, tant la narrativa com la descriptiva, i sempre amb exemples del text. Si passem a la pregunta de les veus del discurs, veiem que en aquest cas n'hi ha dues. D'una banda, la del narrador en tercera persona, que sol ser habitual en una novel·la. Aquí la trobem en el primer paràgraf i l'últim. En aquest cas, el narrador és omniscient, ja que no sols explica el que veu, sinó que és també coneixedor dels pensaments del personatge. És a dir, es tracta d'un narrador, com veiem en els verbs de tercera persona, que no només diu què fa la protagonista, sinó també què sent, què és el que està pensant. D'altra banda, la veu del personatge de Sara, que es manifesta en primera persona gràcies a la reproducció de la carta que escriu a Sergi. Tenim esta carta escrita en primera persona per part del personatge que, òbviament, és la representació de la seva veu. Passem ara a la segona part, la d'anàlisi lingüística del text, i quant a l'activitat de pronúncia, sabem que gens, aquesta G primera és sonora, recorde el truquet de posar-se la mà en la gola i veure si vibra o no, gens, però compte, heu de fer G, no G, perquè aleshores el que vibrarà serà la E, només la primera grafia, G, sonora. La segona, les galtes, sonora. Eixa S sonora
perquè es copia la sonoritat de la consonant que ve després, la G de galtes. En tercer lloc, joc, la O és oberta, i el truquet que ens ho pot fer recordar és que si pensem en aquesta paraula en castellà, juego, aquest diftong UE ens fa recordar que en valencià utilitzem la O oberta, a banda que la terminació oca també sol tindre la O oberta. I finalment la paraula greu, en què la E és tancada, i el truquet que ens ho recorda és que normalment les Es que formen part d'aquest tipus de diftongs, E, U, solen ser tancades. L'activitat de canviar els temps verbals té diverses opcions, no és esta la única, però sí que hem de veure que si utilitzem les formes verbals perifràstiques, com és en este cas, vaig atrevir, vaig saber, vaig fer, vaig demanar, vaig voler, hem de tindre una coherència en tot el fragment del text. Esta podria ser una possible solució. Et vaig escriure perquè no em vaig atrevir a dir-te de viva veu el que et volia dir. Vaig saber d'entrada què et vaig fer. T'havia fet molt de mal i et vaig demanar que em perdonessis. Però no vaig voler allargar més aquesta situació nostra, que tu mateix ja vas veure que havia canviat i que no era com abans. En aquest cas, podem triar o entre esta forma o esta altra, vaig fer o t'havia fet, i quan diem perdonessis, bé, nosaltres diríem perdonares, però com que el text està escrit en català oriental, doncs aquesta seria la forma més adient. Esta és una opció, però en tenim una altra, com per exemple amb les formes verbals del passat imperfet. Diu, et vaig escriure perquè no m'atrevia a dir-te de viva veu el que et volia dir. Sabia d'entrada que et feia molt de mal i et vaig demanar que em perdonessis. Però no volia allargar més aquesta situació nostra, que tu mateix ja veies, que havia canviat i que no era com abans. Podria haver una altra opció correcta. Nosaltres hi hem ficat les dues que pensem que estan bastant bé. I finalment, en l'activitat de sinònims o de descriure la paraula, vermelles com a sinònim de roges. També podríem dir que són del color de la sang o del color de el que fora, no? De color roig. El verb estar-se, que significa no moure's d'un lloc, és a dir, com a sinònims, quedar-se, restar. Gruixut se refereix a quan compra un paper gruixut per a la carta, doncs que té un gruix considerable, no? Que és gros com a sinònim. I finalment, s'atura. És un verb que significa deixar de funcionar, detenir-se, o sigui, es para o es deté com a sinònims. I això és tot. No comentem la part 3 de l'examen, la reflexió crítica i l'expressió, perquè vaja, les preguntes de literatura de 2014 no es corresponen amb les d'enguany i perquè la pregunta de redactar un text doncs, és molt oberta com per a ser comentada les possibles solucions. I això és tot. Moltes gràcies.